Hola, com estàs? Aquesta setmana no hi haurà nou episodi del podcast, perquè estem immersos en el repte Recalibra les coordenades de la teva comunicació. Tot i que ja fa 3 dies que estem fent el repte conjuntament, tant per correu electrònic com pel grup de Telegram, et porto una proposta encara més potent que l'episodi del podcast. I és que demà celebrem el taller gratuït que tancarà el repte. I si estàs escoltant això el dimecres 28 de maig, encara t'hi pots apuntar. En aquest taller, sobretot, posarem el focus en un dels punts més importants de les coordenades de la comunicació. Em refereixo a la missió del projecte. És a dir, com serà aquest trajecte per poder aconseguir el propòsit i la visió de la nostra marca. En aquest taller treballarem preguntes molt aterrades, com per exemple, quina serà la teva diferenciació, com se sentirà la teva clienta o el teu client després d'haver treballat amb tu, com l'acompanyaràs, per què t'haurien de triar tu i no a una altra persona, o com faràs arribar el teu missatge al públic, perquè els canals també tenen molt a veure amb aquestes coordenades. I, per exemple, també parlarem sobre preus, sobre quina serà la teva política de preus, ja que d'això depèn molt com presentes la teva marca. Serà una estona de connexió, claredat i acció per poder donar forma a la base del teu negoci amb més consciència i coherència. I ho farem demà, el dijous 29 de maig, de 10 a 12 del matí, online i en directe. I si no pots venir al directe, no et preocupis, et pots apuntar igualment perquè t'enviaré la gravació a la tarda, que estarà disponible fins al 3 de juny. Si t'hi vols apuntar, vés a l'enllaç que trobaràs a la descripció i apunta't allà. Una abraçada i ens veiem la setmana que ve.